En el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, TMB i l'Institut de Persones amb Discapacitat ens van proposar un repte. Enviar un missatge al món. Persones amb discapacitat s'asseuen a diverses parades de bus i miren els mòbils. Els veritables protagonistes d'aquesta acció van ser les 14 persones participants. Els busos arriben a les parades i les persones amb discapacitat hi pugen. Plànol aeri de Barcelona. Parpellegen diversos punts a la ciutat. Els nostres protagonistes, amb una aplicació de geolocalització creada per aquest esdeveniment, van agafar diverses línies de bus i els seus moviments es van enregistrar amb el mòbil damunt un mapa de Barcelona. Les persones amb discapacitat miren els seus mòbils. Porten samarretes amb l'eslògan Barcelona no té límits. Els mòbils també es mostra el mateix eslògan. Des d'una vista aèria de Barcelona es dibuixen els trajectes dels busos per on viatgen les persones amb discapacitat. Els trajectes mostren unes paraules. Així van anar dibuixant aquest missatge al món. Perquè l'accessibilitat al transport públic ja és una realitat a Barcelona. I un repte pel qual continuarem treballant. El trajecte dels busos dibuixa el plànol de la ciutat, l'eslògan Barcelona no límits. Arriben als seus destins i baixen dels busos. Moltes gràcies als participants que han fet possible aquesta acció. Aina Tejado, Alfons Manubens, Andrés Inarejos, Blas Membrives, Javier Romero Alonso, Kenki Alberto, Lucio Le, Lluís Maria Creixell, Maria Dolors Luna, Noemí Ortiz, Oriol Bert, Roland Macrea, Santiago Moese, Víctor Vidal. Accessibilitat audiovisual. Fundació Els Tres Turons. elstresturons.org. Barcelona no té límits. Ajuntament de Barcelona. Transports Metropolitans de Barcelona.